vindre al Teatre del Raval sempre és emocionant. Jo penso que la gent de la Safor, tots coneixen el Teatre del Raval perquè tots han vingut alguna volta i és un punt de referència molt important. És una manera d'evadir-me un poc de la meva realitat i poder viure altres realitats d'altres persones, altres personatges, d'una manera molt més directa que a lo millor anant al cine o llegint un llibre. Jo crec que el teatre aporta altres punts de vista de la vida en general, de la resta de persones, ens fa obrir la ment a altres realitats i ens fa reflexionar moltes voltes de coses que ni siquiera sabíem que estaven passant o que podien passar-nos. Per a nosaltres és molt important poder tornar al teatre una altra volta i pensem que és important recolzar a la gent del teatre i a tots els artistes en general que han estat oferint tantes coses de manera gratuïta durant la quarantena per a entretindre's i crec que és una manera de tornar tot això que ells ens han donat a nosaltres.